em dic Caro Kunde i sóc especialista d'àlbum il·lustrat. Avui he vingut aquí per ensenyar-vos al laboratori de lectura Viatjam amb Peter VI, un laboratori de lectura ideat per mi i produït pels serveis de biblioteca de la Diputació de Girona per tal de poder fer-lo itinerar per totes les biblioteques de la província. Els laboratoris de lectura, com bé sabeu, és un espai on els nens i participants poden experimentar i descobrir la literatura de forma experimental i lúdica. En aquest vídeo us explicaré com es munta i juga aquest joc, us explicaré l'obra de l'autor i us introduiré a la seva vida a través d'un puzzle que és la finalitat del laboratori de lectura de Viatgem amb Peter VI. I si voleu ja comencem i us ensenyo quines són les parts del joc. El laboratori de lectura consisteix de 12 mapes, els llibres de Peter VI, 90 targetes amb preguntes i respostes i un puzzle de 12 peces. Es consisteix en començar a buscar un dels mapes, escollir, que poden estar exposats en un lloc conjuntament, anar darrere del mapa, on es troba una pregunta per començar, juntament amb una imatge del llibre al que es refereix. El nen llegeix la pregunta i va al llibre a buscar la resposta. En aquest cas seria què li passa a la Madlenka, que serà del llibre Madlenka. Davant del llibre estan exposats les possibles respostes, de les quals només una és verdadera. Ara bé, el nen pot pensar que li passa a la Madlenka és que té aniversari. Quan escull la resposta i mira darrere, descobrim que no. Llegeix les primeres pàgines i ho descobriràs. Conviden el nen a tornar a fer una bona lectura del llibre per trobar la resposta correcta. La resposta en aquest cas és que se li mou la dent, com podem veure aquí. I darrere de la resposta correcta trobarem la següent pregunta. En aquest cas, què li va cosir al disfressa? Referent al llibre del Robinson, que tenim aquí al costat. Els llibres a la vostra biblioteca o aula podeu distribuir per tot l'espai aprofitant-lo, així que els nens es poden moure d'un llibre a l'altre. En el cas del Robinson, per seguir aquesta dinàmica del joc, trobem 3 respostes sobre qui li va fer la disfressa: la seva mare, la seva tia o la seva àvia. Després de la lectura de l'àlbum, es descobreix ràpid que va ser la mare, que és la resposta correcta, i envia el nen a una tercera pregunta. Com és el gos de Madlenka? Del llibre El gos de Madlenka, que trobem aquí al costat. En aquest cas la resposta seria que és invisible i darrere d'aquesta targeta es troba un bal per agafar una peça del trencaclosques. Aquests bals, el nen va cap al bibliotecari o la mestra, el dinamitzador d'aquest laboratori de lectura, al qual li entrega un de les peces del puzzle. Segons els jugadors que n'hi ha, els nens poden començar a agafar un altre mapa o esperar fins que tots els altres nens hagin acabat la seva búsqueda, aprofitant l'estona per llegir més llibres del Peter VI. Abans d'explicar-vos la vida del Peter VI a través del puzzle, que és l'activitat final del laboratori de lectura, us vull introduir breument amb l'obra de l'autor. Veiem que tenim aquí les seves autobiografies, biografies de la Madlenka, que és la seva filla, i uns personatges ídols de la seva vida: Galileo, Darwin i Saint-Exupéry. En la seva obra trobem l'autobiografia, que és El Muro, un còmic en què explica la seva vida fins a l'emigració als Estats Units, a la República Txeca. Així mateix tenim el Robinson, que és una petita anècdota de la seva infància que es basa sobre el llibre del Defoe i el gran personatge Robinson Crusoe, un personatge que li va inspirar molt a la seva vida, com descobrirem amb el puzzle amb més detall. També tenim els llibres Madlenka i el gos de Madlenka, que són petites històries, petites aventures per un xamfrà a la Nova York inspirats de la vida de la seva filla Madeleine. I finalment tenim les 3 biografies de Galileo, Darwin i Saint-Exupéry, llibres de molta informació sobre les vides d'aquests autors, amb combinacions molt interessants amb aquesta il·lustració molt especial de Peter VI, amb molts detalls,
i diferents tipus de textos, com és ara la narració principal i diferents fragments de les obres dels autors, siguin dels diaris de Galileo o de Darwin mateix o fragments dels llibres de Saint-Exupéry. Finalment, us explicaré més detalladament la vida de Peter VI, relacionant les obres que hem vist aquí amb la seva vida a través del puzzle, que és l'activitat final del laboratori de lectura. Els nens, un cop aconseguit aquestes 12 peces, es poden dedicar a juntar-lo i podem fer preguntes mentrestant o després del puzzle per aconseguir esbrinar més sobre la vida de l'autor. Jo, mentre que vaig muntant el puzzle, us explicaré peça per peça per relacionar-lo directament amb la seva vida. Aquí, per exemple, veiem l'autor amb un autorretrat dibuixant. És una imatge extreta del llibre El Muro, que trobem tant al principi com al final del relat. Podem, per exemple, incentivar el significat, per trobar el significat d'aquesta imatge, preguntant als nens on ja han vist aquesta imatge. Aquesta serà la primera, que és just al principi de la seva vida com a bebè, i la imatge aquesta al final, on reprodueix la mateixa imatge, però ja era més gran, donant-se drets de gran. El text que acompanya aquesta frase és: «Le encantava dibujar desde que tenía uso de razón», definint a l'autor des de lo que més li agrada fer, la il·lustració. I acaba el llibre: «Mentre tenga uso de razón, seguirá dibujando». Veiem que definim el Peter VI molt a partir de la seva visió artística. Aquest mapa es anirà llegint de dreta a esquerra, seguint el viatge d'en Peter VI de la República Txeca a Estats Units, o bé podríem dir seguint el vent amb què bufava la seva ideologia. Aquesta idea surt d'una cita del còmic, del Muro, en què explica que el seu encàrrec professional, l'Etiste de Karl Czernok, una càrtula del disco, quasi va ser censurat per la dictadura txeca en aquest moment per la direcció del vent que soplava sobre aquesta caràtula, ja que anava de l'oest a l'est i podria ser interpretat com introduint les idees de l'oest cap a la dictadura, que era contrària a el que volien, evidentment, la República Txeca. Llavors, el que realment podem dir de la vida de Peter VI i de tots els seus llibres és el viatge. Amb tot surt d'alguna o altra manera un viatge, i el viatge és una cosa molt important pel Peter VI. És un viatge cap a diferents espais, com podria ser el viatge de Darwin per tot el món, o bé els del Saint-Exupéry cap a l'Àfrica i Sud-amèrica. Són viatges amb el temps, com és el de Galileo o Darwin, cap al passat, o a l'espai, Galileo que viatja a través del seu telescopi cap a l'espai. Són viatges petits, com de la Madlenca al voltant del xamfrà, o bé són viatges a llocs ficticis, com el de Robinson. El viatge, per tant, és un motiu que ens acompanya amb tota la seva obra. L'altre són els murs. I aquí veiem un mur que impedeix a Galileo, al final de la seva vida, sortir a la llibertat. Galileo fou encarcelat a casa seva per les seves idees, va ser la seva opció per no ser matat, no ser assassinat. Llavors, no obstant, i això ens explica Peter VI descrivint aquest personatge, diu que Galileo seguía con la mente llena de estrellas y nadie podía impedirle pensar en las maravillas de los cielos y los misterios del universo. Incluso después de quedar ciego, nadie pudo impedir que transmitiera sus ideas a otras personas hasta el día en que murió, y sus ideas le sobrevivieron.
D'aquesta forma podem veure una mica com Peter VI, semblant a Galileo, no es deixa impedir pels murs de la seva vida, el mur, que és molt clar, el que identifica amb la seva autobiografia, el muro, que és aquest telón d'acer de la Guerra Freda, que també amb els seus mapes, que són molt utilitzats, els veiem molt clar dibuixats aquí per la diferència entre l'espai vermell, el comunisme i la resta blanca. Peter VI no es va deixar impedir pel mur per poder seguir la seva vida, el seu art, les seves ideals, i va estar somniant a través de l'art precisament buscant aquesta llibertat. Però a l'espai, la Txecoslovàquia en aquell moment no li deixava fer-lo degut a aquesta dictadura en què vivia. Llavors, una de les seves opcions al final va ser l'exili. Veiem en aquest mapa que surten diferents paraules que són significatives per entendre la vida de Peter VI. L'exili és una de les més importants. També hi trobem diferents imatges, diferents il·lustracions que relacionen la seva vida amb la seva obra, amb les diferents il·lustracions que hi podem trobar. Els viatges són importants per Peter VI per mantenir aquesta llibertat. A través de l'art i el cine en concret, ell és capaç d'anar a diferents llocs per treballar, entre altres als Estats Units. En un d'aquests viatges, quan la dictadura li demana tornar cap a Txecoslovàquia, ell decideix no fer cas i se'n queda als Estats Units, decidint viure en exili. L'exili és la seva decisió d'alliberar-se i va relacionat amb aquest viatge, amb el viatge de marxar-se de la Txecoslovàquia i quedar-se als Estats Units, viatjar cap als Estats Units. El viatge sempre és vist com algo positiu a la vida de Peter VI, com ho podem veure amb els diferents llibres. Robinson, com el veiem aquí, un dels més clars, on el viatge és l'aventura, és la liberació, és el descobriment. També Darwin representa el viatge com una cosa molt positiva i Peter VI, amb les mateixes paraules de Darwin, diu «Debo al viaje la primera ejercitación o educación verdadera de mi intelecto». Veiem com el viatge és important per desenvolupar-se, per conèixer un mateix, per descobrir el món. Al moment d'exiliar-se, deixa enrere una de les seves arts que li interessaven més, el cine. A Txecoslovàquia ja es dedicava a fer animacions i de fet va ser aquesta la possibilitat de sortir del país i arribar als Estats Units dedicant-se a l'animació. No obstant, als Estats Units, descobrint que no tenia gaire èxit amb el seu art cinematogràfic, va decidir, en comptes de seguir amb l'animació, fer el que s'assembla bastant a l'animació, publicar àlbums il·lustrats que, tal com l'animació, juguen amb la seqüencialitat i la il·lustració. L'exili és una liberació, però també és un moment difícil per ell. Malgrat que el viatge era una liberació, també era dificultats, ja que Sis havia de deixar enrere tot un país al qual pensava que no podia tornar mai més, un país, una família. Com Saint-Exupéry, va començar a escriure els primers llibres a Nova York, però també trobava aquesta diferència, aquests trets d'immigració, trets que també podem trobar molt amb els llibres de Madlenka. Explica en paraules de Saint-Exupéry que ell es va adonar de que no era capaç de vivir bajo la ocupación alemana, com Sis, que no va ser capaç de viure sota la dictadura txeca. Anton Saint-Exupéry va fugir de França a través de Lisboa cap a Nova York y en su travesía por el océano bajo el cielo nocturno, Antón comprendió que había perdido a su país. Antón encontraba la ciudad de Nueva York apabullante, no hablaba inglés y se sentía fuera del hogar, cosa que li passava també a Peter VI. No obstant, es instal·la i comença a dedicar-se allà amb el seu art de les obres literàries a través de la il·lustració i la literatura, unint
l'escriptura i la il·lustració, com podem veure amb aquests preciosos llibres. És molt interessant la il·lustració perquè visualitza moltes coses que no podien ser visualitzats, com per exemple en el cas del Darwin, el que trobem aquí volant també pel món, donar-li imatges als seus diaris de camps, ja que Darwin mateix deia que una de les coses que no sabia fer era il·lustrar. I així combina les vides d'aquests personatges, l'explicació d'aquests ídols seus amb unes imatges precioses del mateix autor, del Peter Sis. Una altra cosa en la seva vida que és importantíssim és la seva família. De fet, els seus pares són la font de la seva inspiració artística. Vladimir era cinematògraf i algunes de les seves experiències en els viatges pel món són recuperades per Peter Sis amb obres desgraciadament no publicades en espanyol. També Alenka era molt artística i de fet és ella a qui dona homenatge amb el llibre Robinson quan explica la història d'una experiència seva en què va ser guanyador d'un concurs de disfresses disfressat com a Robinson. Això, malgrat que en principi volia ser un pirata com els seus amics. És com explica que ells els volien disfressar com a pirates, pero mi mamá tiene otra idea. Peter, ya que te gustan tanto las aventuras, ¿por qué no te disfrazas de Robinson Crusoe?, dice ella. Yo quiero ir de pirata como mis amigos, contestó. Pero Robinson Crusoe es el héroe de su historia preferida, dice, y tiene razón. Él fue un gran aventurero y más valiente que todos los piratas juntos. De acuerdo, le digo. Mamá reúne un montón de cosas y se pone a trabajar. Cuando arma todas las piezas, vaya, realmente me parezco a Robinson Crusoe. De camino al colegio no puedo aguantar la emoción. ¿Qué dirán mis amigos? Tengo muchas ganas de que me vean. No? Aquest record que té passa per tota una història més complicada, amb dificultats, fins que tornen els seus amics a jugar y a que les cuente la historia de Robinson Crusoe. Estoy contento de verlos y juntos otra vez emprendemos una nueva aventura. Veiem que de nou, entre el viatge, l'aventura, el descobriment, des d'aquest afany literari, d'aquest gust per la literatura que tenia, que el trobem amb els seus llibres, amb el Robinson i ben bé també amb el Pilot i el Principito, que explica tota la vida de Saint-Exupéry, l'escriptor del Petit Príncep. Finalment, a la seva vida també són importants els seus fills, Madeleine i Matej, que té conjuntament amb Terry, la seva dona, a Nova York. De fet, l'Almur, la seva autobiografia, escriu per poder explicar-los la seva vida a dos nens, a tota una família nascuda a Nova York, amb un món molt diferent al seu, i intenta donar imatges, donar un sentit a la seva vida. Un sentit que troba, com podem veure, amb tot aquest conjunt de l'obra a través del viatge. Doncs finalment escriu els llibres de Madlenka inspirats amb la seva filla i per tant també amb un tret biogràfic que viuen el viatge de forma molt positiva i la immigració com a font de riquesa. Madlenka, de fet, el llibre acaba amb una resposta de la filla als seus pares quan pregunten on han estat i la filla contesta: bueno, le he dado la vuelta al mundo, referint-se a aquesta volta que fa el xamfrà de Nova York, coneixent tots els veïns que hi ha allà d'arreu del món. El fet que li cau la dent, com ho veiem en aquesta imatge, demostra com creix a través d'aquests viatges. I d'aquesta manera podem una mica descobrir Peter Sis a través dels seus viatges, a través dels seus ídols científics i literaris, a través de la seva vida personal, per conèixer més bé una persona interessantíssima, amb una vida rica i molt plena, explicada amb la seva obra.